suc-suc quan sento la calor. Estant al teu cotadet tot sembla més calentet. Si no me n'adono passa més d'un dia sencer i no he fet altra cosa que pensar en el teu culet. El teu culet, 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 el teu culet. Les teves mans me toquen, se m'erissa la pell, jo sembro el teu cabell. Si llegeixo no em concentro perquè estic pensant en tu. Sempre estic atent al WhatsApp per si has enviat alguna cosa que em faci riure com un bebè. Tu saps el que m'excita, el que em posa calent. Tu saps el que m'agrada, jo sé el que t'agrada. Com mola aquest pantà que provoca un accident. No conec els teus papàs, però sí els teus secrets. A les mans la teva calma